vai sarà d'amore. Per fer el desnivell.
Ja vettä. Ja sitten mä lähden. Thank you.
Ah, me voy a hacer, tío, como molaba, tío. Joder, vaya vallador. La primera curva tancada he curado, eh. Joder. Ahora trigará una mica, l'úrin. No te diré tant, 20, 30 segons com a molt. Joder, vaya vallador. I anava ràpid aquí en sí. Un 18 o 19. Mira, les 12 en punt. Les 12? Sí, 30 graus. A les 4 arribarem. 30 graus. Oita! 19,3 de mitja, eh? Està bé, hem recuperat molt. Quina passada, eh? Sí, sí. Hòstia, he pujat la mitja. Jo dic que quan dic baixar 50, poso les d'això 66 per hora, jo, què? Anem a buscar una font. Ah, sí, mira, m'he cascat més les cames baixant que pujant. Sí, m'ha volat molt la baixada i dic, ah, ja saco, hòstia, que bon. No, no l'hem fet però... Hola! Quina passada de baixada, eh? A més es podia córrer, només hi havia les tancades que es veien. Sí, d'això això. Yeah.